Venga, el Xavier Quimpone, sí señor. Venga. Del oso, digo, no. Com ara les 12, això. Bueno, però... Hora pallaresa. Depredadores en nuestros montes. Hemos elegido estas fechas y esta localidad y la montaña Llessui es por sus dimensiones y volumen pues un símbolo del aprovechamiento de pastos estivales. De territorio y sostenibilidad de la Generalitat de Cataluña. Van a intervenir, vamos a hacer unas pequeñas intervenciones, va a intervenir el señor Raimon Monterde, posteriormente intervendrán los presidentes de diferentes asociaciones de la FECOC, el Xavier Rivera, l'Anna... Bon dia a tothom i gràcies Francesc. En primer lloc, jo el que voldria és agrair per haver-nos convidat en aquest acte, perquè en els quals els ramaders expressin les seves necessitats, les seves mancances i les seves problemàtiques, i els polítics locals que des de la nostra humil participació en la política de país, que és molt poca, o des de la nostra incidència, puguin posar en comú tota una sèrie de coses que a vegades nosaltres desconeixem. Intentem transmetre el que viu el territori una mica més enllà, però tenim la veu que tenim i informació per poder transmetre més enllà el que cal o el que necessita el territori. I per això parlava d'actes d'aquests amb un format potser una mica més de debat. Perquè en visquin uns quants i perquè bueno, és una cosa nostàlgica que viuen alguns. La ramaderia és imprescindible pel nostre territori, no només per arribar a l'acord de lo que està passant, per exemple, ara al Delta de l'Ebre, perdó, a les Terres de l'Ebre, de tots aquests incendis que bueno, durant anys han anat aguantant, però a la primera onada de calor que ha fet, doncs, el territori no ha aguantat la pressió d'aquestes polítiques. Per poder posar sobre la taula i per poder fer les accions necessàries, doncs, per descomptat, la meva mà segueix estesa. Tot i que seguirem sense estar al capdavant del Consell. El senyor director de Medi Natural, el senyor Ferran Miralles, fa un parell d'anys ens va reunir a la gent que tenia una agrupació, aquesta mínima mesura de l'agrupot, unes 30.000 ovelles aproximadament, i ens va dir que aquí no hi havia cap, ni hi havia cap, ni hi havia mai cap, ni passava absolutament mai dels depredadors. En cas de que es produgués alguna visita d'aquests animals, immediatament actuaria. Moltes gràcies. Jo soy ara que som aquí més de 100 persones. En ple mes de desembre serem 100 persones, sí? Ara regant molts micros i ara és una putada. Ara regant més espai. Canvi de setmana, per l'any, preguntant. Se diu que va poder fer això, quan més aigua no va fer res. Bueno, amb aquest temps... Home, home. Sí, pues jo sé.